Palamós i Vilafranca arribaven al partit d'avui separats per només 2 punts a la classificació. A la primera part, els del Penedès han estat els que han disposat de més ocasions. Fins i tot, en una jugada molt polèmica, l'assistent ha anul·lat un gol per suposar les mans a Santi Triguero. Avui han vingut 3 males persones a arbitrar, perquè han dit mentides dins del camp, inventant-se coses que els meus jugadors no han dit. I si un jugador m'ho jura pels seus fills, m'ho he de creure. Ja no només la jugada, sinó que després s'inventi l'àrbit que li ha dit no, que m'ho ha dit que l'ha fet sense voler. No cal mentir. Ens juguem molt tots i treballem molt durs i hem vingut a guanyar el partit. I 3 àrbits han vingut a que no el guanyem. Un parell de minuts més tard, però, ha estat el Palamós que ha obert la llauna quan Sergi Arimany marcava aprofitant una centrada. El golejador també ha estat protagonista poc després, quan abans d'arribar al descans ha vist la segona groga i ha estat expulsat. La segona meitat que ha fet el Palamós avui és per recordar-la durant molt de temps. Tàcticament l'equip ha sigut espectacular. Ho torno a repetir. Si l'equip no hagués treballat de la manera tàctica, de la manera actitudinal amb la que ha treballat, amb esforç, amb constància, sobretot amb molta concentració, això no ho traiem. Sí, el partit ha sigut lleig, sobretot a la segona meitat. Qui realment hi entén de futbol, qui realment intueix, veu, llegeix els partits, haurà vist que la segona meitat que ha fet el Palamós és espectacular, però amb lletres majúscules. A la represa, el Palamós s'ha tancat al darrere i també ha reclamat un possible penal per mans del Barran que l'àrbitre no ha concedit. El partit s'ha anat escalfant i en el tram final, el davanter del Vilafranca, Eric González, ha vist la vermella directa per una dura entrada. Amb aquesta victòria patida, el Palamós suma 29 punts i supera el Vilafranca a la classificació, que en té un menys.